un escrit signat per un senyor que es deia Josep Julià Serra, revestit amb totes les formalitats burocràtiques, segell de registre d'entrada inclòs. Mitjançant aquell escrit, Josep sol·licitava la inclusió a l'Inventari General del Patrimoni Cultural Valencià d'uns telers dels quals aportava una descripció fascinantment prolixa i ben documentada. Els telers, segons s'hi deia, eren de la seva propietat i els tenia a sa casa, a Benilloba. De l'escrit es desprenia, a més, que aquesta no era la primera vegada que el senyor Julià sol·licitava a la Conselleria de Cultura la protecció d'antigues màquines tèxtils de la seva propietat. Tot plegat, el fet em semblava admirable. No és molt habitual que la gent ens demani que els protegim les seues coses. Amb el desig de conèixer millor els antecedents del cas, vaig telefonar a la meva companya Emília Simón, tècnica d'etnologia dels serveis centrals de la Direcció General de Patrimoni. Emília em confirmà que, en efecte, no es tractava d'un miratge. A Benilloba, Josep Julià custodiava un tresor patrimonial i s'esforçava per fer-ho accessible al poble i als investigadors, amb la passió de l'activista i la sistematicitat del científic. La Direcció General de Patrimoni havia de resoldre la sol·licitud, per la qual cosa calia en primer lloc produir el corresponent informe tècnic. Càmera en mà, i vaig dur a terme una visita d'inspecció. Em trobava a Benilloba i allà estava el senyor Julià, un home alt, d'aspecte imponent i aire juvenil. Malgrat els anys, la rotunda veu del qual traspuava el compromís amb la seva missió. Em va franquejar l'accés al seu domicili, a la plaça de l'Home de Benilloba, i de seguida em vaig veure atrapat per la persona i pel projecte. Als pocs minuts vaig ser conscient que el senyor Julià estudiava i cultivava al seu cap un coneixement enciclopèdic sobre la història del tèxtil i de manera molt particular el tèxtil a les comarques de l'Alcoià del Comtat. Josep Julià era, sens dubte, un tresor humà viu, d'acord amb la terminologia de la UNESCO, una persona que posseïa en altíssim grau els coneixements i les destreses necessàries per a la producció o recreació d'elements del patrimoni cultural. A l'andana de la casa de Benilloba es desplegava una enlluernadora col·lecció de màquines tèxtils en perfecte estat de conservació. Màquines que, contra això, Josep feia funcionar d'una manera que em semblava màgica. El ver del senyor Julià era, a més, tan impressionant i captivador com les seues destreses tècniques. I Josep em va parlar de la seva dona, Maria, sense la qual res del que jo hi veia i sentia no s'explicava. La inspecció es perllongà més d'allò habitual. La conversa professional aviat donà lloc a la dimensió personal i d'immediat descobrirem els vincles personals que ens unien. El senyor Julià passà a ser per a mi Pep Julià. D'una banda, Pep i Maria coneixien la meva companya Mira des de feia molts anys i d'altra tenien com a amics comuns a Tom Click i Betty Click, que durant bona part de la seva vida han tingut casa al poble veí de Gorga. Semblava una cosa del destí. Tot plegat, el que em sorprenia era haver conegut tan tard a Pep, encara que res d'estrany té això si considerem que qui us parla va haver de conèixer els pobles del comtat gràcies a un nord-americà de Boston radicat a Gorga. Coses dels pixavins, jo soc de València del cap i casat. Bé, com és lògic, la primera visita va ser seguida d'altres trobades. Hi hagueren noves visites de treball, com la memorable jornada en què Emília Simón i jo gaudirem bocabadats no sols de les seues explicacions i les demostracions de Pep, sinó del treball d'un altre tresor humà viu de Benilloba, el seu cosí Rafael Julià Morelló. I si no em creieu, podeu veure els vídeos a YouTube, coses de la postmodernitat globalitzada. Sobretot, però, hi hagueren entranyables visites d'amistat que serviren per a refermar els antics lligams i crear-ne de nous. En donar a conèixer a gent que ens estimem el tresor patrimonial que Maria i Pep custodiaven a sa casa. La parella sempre responia amb entusiasme a qualsevol proposta de visita,
sovint en companyia de perfectes desconeguts, que Mila i jo els formulàvem habitualment. Com Maria va dir en una ocasió, vaig a citar literalment, prepararem una bona paella, farem bon foc i serà un dia també inoblidable. Va ser, a més, en el transcurs d'aquelles jornades de llargues converses, quan vaig arribar a conèixer la veritable dimensió i significació de l'obra de Maria i Pep, Pep i Maria, l'obra que havien construït plegats. De nou, vull emprar les paraules de Maria en resposta a una proposta de visita per mostrar-nos el que em van descobrir en aquestes reunions. Literalment, Lluís, estarem encantats que vingueu a Benilloba. Per a nosaltres serà una gran alegria i un plaer gaudir de la vostra companyia. Pep i jo portem tota una vida plena d'il·lusió i treball en la restauració i conservació d'aquests hostelers que formen part de la història del nostre poble, és a dir, patrimoni industrial dels nostres avantpassats. Pep i Maria no eren, doncs, simples col·leccionistes de telers. Si un dia van decidir construir un autèntic museu del tèxtil, com ja s'ha dit, a l'andana de la casa familiar de Maria, sobre la base de les màquines heretades del taller del pare de Pep, va ser amb el propòsit declarat que fos per al poble Benilloba i a través d'aquest per a tota la ciutadania interessada en la nostra història. El compromís de Maria i Pep amb el patrimoni no és gens casual. És el fruit de dècades de lluita cívica per les llibertats i pel dret a l'educació, a la cultura i al medi ambient de qualitat. Us sorprèn que els protagonistes d'aquesta exemplar història siguin dos mestres valencians d'escola pública? A mi no. I per això, pel que representa la seva obra, no se m'acut altra cosa per acabar que no siga desitjar que siguin molts els reconeixements públics que l'extraordinària tasca de la parella mereix. Maria, en nom de Mila i en el meu propi, gràcies per portar-nos